Hola, soc Ricard Garreta de la Fundació Catalunya Estat. Us parlaré ara sobre el desastre dels barracons, els nostres escolars. Els nostres escolars estan en barracons, aproximadament 20.000 alumnes estan en 1.051 barracons, quan curiosament a la Comunitat de Madrid aquest any s'han acabat tots els barracons. Només faltava ja, com a anècdota, el fer autèntics rascacels amb els nostres barracons. Com podeu veure aquí, en algun col·legi d'aquí a Catalunya, ja s'han fet 2 pisos. L'explotació de les beques catalanes també afecta els nostres escolars. L'estat espanyol ens obliga a complir totes les lleis espanyoles, sobretot, per exemple, les del Tribunal Constitucional, que tots sabem, quan ell no les compleix. Nosaltres tenim aproximadament el 17% d'alumnes de l'estat espanyol i cobrem només el 8% de les beques, quan ja hi ha una llei que diu que el traspàs de les beques era per a la Generalitat tota. L'estat espanyol, com veieu, no compleix la llei igual que nosaltres l'hem de complir.